La Casa Beethoven va ser fundada l'any 1880. No obstant això, la seva actual denominació l'adquiriria 3 dècades després. Casa Beethoven s'anomena així des que el 1915 la va adquirir i rellançar el compositor i concertista Lluís Jordà i Rossell. La Casa Beethoven està situada a Barcelona, a la Rambla, just al costat del Palau de la Virreina. És la botiga oberta de partitures musicals més antiga de Barcelona i de la península Ibèrica, i una de les més antigues d'Europa. Des de la seva fundació, sempre ha estat situada al mateix indret, tot i que la direcció del negoci ha passat per diverses mans, Guàrdia, Jordà i els actuals Doncos. Quan Casa Beethoven va ser fundada, Barcelona havia fet la revolució industrial i havia traçat un ambiciós pla d'eixample urbanístic que la resituava en la seva condició històrica de gran capital econòmica i cultural europea. Precisament aquesta seria una de les causes que impulsaria la creació de Casa Beethoven, inicialment Casa Guàrdia, i la seva ubicació. Els grans equipaments musicals de la ciutat es concentraven en aquest vial. En l'actualitat, la botiga manté el seu aspecte original. L'exterior està format per una estructura de fusta amb un marc motllurat que encaixa dins l'obertura, arran de façana, amb un petit aparador situat a l'esquerra. I l'interior es presenta com un petit temple de la música, que conserva el taulell original de fusta muntat sobre 3 peus de ferro forjat i bona part de les lleixes de l'època iniciàtica. Durant la seva centenària existència ha estat la botiga musical de referència de diverses generacions de barcelonins i també de grans músics com Enric Granados, Isaac Albéniz, Victòria dels Àngels, Montserrat Cavaller, Alicia de la Rocha, Josep Carreras, Frederic Mompou, Xavier Montsalvatge, Daniel Barenboim, Lluís Llach, Paco Ibáñez, Núria Feliu, Marina Rossell o Chucho Valdés. Casa Beethoven és un dels més destacats i injustament mal coneguts elements del patrimoni històric comercial de Catalunya.